És molt important doncs, per diferents motius. No? Bàsicament, el primer, doncs, que som un grup que estem a risc, no? Perquè estem exposats i per tant doncs, podem rebre, no? I podem contagiar-se de grip i de part de nosaltres també poder transmetre als nostres familiars. Segon, perquè nosaltres també podem ser, no? Una via de transmissió i podem transmetre la grip als nostres pacients que poden estar més de risc. I el tercer punt doncs, també és doncs, important com a rol exemplar cap a la població. És a dir, si nosaltres ens vacunem, també és una forma de que la població no ens confiï més i també es vacuni. A la mateixa raó perquè ens hem de vacunar de la grip, seria el mateix per vacunar-nos de la Covid. No? És una forma de protegir-nos a nosaltres i de protegir també als pacients, no? Sobretot els pacients vulnerables. Quin missatge donaria? Doncs que no s'ho pensi, que avui és un bon dia per vacunar-se i que realment doncs, la potencialitat del benefici està claríssimament demostrat.